Bé, doncs a mi m'agrada arribar aviat a Fontejau per fer tota la preparació de tot el dia, en base també una mica amb tot el que ha passat el dia anterior i la planificació que portem de tot l'any. Llavors intento preparar tot el material, sobretot el material de gimnàs, també preparar tot el tema d'isotònics per als jugadors i llavors a través de les recomanacions nutricionals que ens fan, preparar tots els batuts, proporcionar-los la proteïna i altra suplementació en els jugadors i a partir d'aquí ja entro a dins el despatx per fer la reunió amb l'estaf que fem cada matí, on parlem bàsicament una mica, ja hem parlat de l'entreno anterior el dia abans, però llavors ja parlem de com organitzarem l'entreno del dia, com gestionarem les càrregues, a quins moments de l'entreno ens interessa pujar més o menys en funció del dia de setmana i també amb la reunió que hem fet amb l'estaf mèdic els hi transmeto la informació dels jugadors que estan disponibles, els que no, quin tipus d'entrenament, si hem de fer algun tipus d'adaptació amb algun jugador i a partir d'aquí, un cop està feta aquesta reunió, llavors ja sí que me'n vaig cap al gimnàs a fer tot el muntatge del gimnàs. Si hem de fer algun tipus de valoració, com per exemple és el cas ara en aquest moment, que fem valoracions condicionals dels jugadors 3 cops a l'any, llavors preparo tot aquest material per tal de poder aconseguir totes aquestes dades i llavors poder fer el tractament de dades per fer els objectius individuals de cada jugador, per donar-los els plans individuals en els entrenaments, per fer les adaptacions corresponents dins el treball de gimnàs i la prevenció de lesions. Llavors, un cop ha començat l'entrenament, normalment si tenim algun jugador lesionat estic fent el tema de la els exercicis que necessiti aquest jugador i si no estic a l'entrenament observant totes les càrregues que hem planificat a través del sistema de monitorització que tenim, veient si estem complint les càrregues que ens havíem marcat i veient una mica com avança l'entrenament i moltes vegades fent aquest feedback directe amb l'entrenador per si hem d'ajustar alguna cosa durant l'entrenament. Un cop s'acaba l'entrenament, és l'altra fase, l'altra part, on fem tot el tema d'estiraments als jugadors, com han assimilat aquesta càrrega i paral·lelament em dedico a passar tota aquesta càrrega en el software, analitzar-la i després passar-la als meus programes d'ordinador per poder veure com ha assumit la càrrega individualment cada jugador, com ha sigut la càrrega de l'equip i llavors veure aquesta evolució de la setmana, si hem aconseguit el que volíem per poder fer ajustos, etc. I evidentment després reunions amb l'estaf per comentar totes aquestes coses, l'estaf tècnic i també amb l'estaf mèdic per valorar l'estat dels jugadors i poder fer les adaptacions corresponents per al dia següent.